hem estat xerrant una miqueta, intercanviant impressions i fent propostes en positiu. L'important és aportar idees perquè després els tècnics de l'Ajuntament puguin prendre decisions. Ponernos en la piel de las otras personas y realmente pues acercar posturas, ¿no? Y creo que van a salir buenas ideas. És una manera també de donar suport a tot el que ens envolta i ens afecta a tots. Jo venia aquí sense cap mena d'expectativa y la veritat ha sortit tot molt bé. Me ha gustado mucho, ha estado muy chulo y volvería a venir. Vam considerar que amb alguns problemes que té la ciutat, i que són problemes comuns a moltes ciutats, podien també utilitzar mecanismes de participació per tal que els ciutadans ens ajudessin a poder resoldre aquests problemes o a poder millorar el servei.